Vale. Trípode per aquí. Llums, càmera, acció. Bé, avui estic una mica de mala hòstia, així que permeteu-me que passi d'intros i merdes d'aquestes. Com heu pogut veure en el títol d'avui, el vídeo es titula Vaffanculo. Vaffanculo és una paraula italiana que més o menys ve a dir a prendre pel cul. La veritat és que aquesta paraula em mola bastant perquè, a part de ser una paraula guai en un idioma guai com és l'italià, té un significat aplicable a bastantes situacions. Has suspès un examen? Doncs Vaffanculo. Si total, era una assignatura merda, amb un profe de merda, i no sabia res aprendre allò. Per algú s'han inventat les recus, no? T'ha deixat la nòvia? Doncs Vaffanculo. Si total, era una pesada que no para de controlar-te i tu, tonto, darrere seu amunt i avall tot el dia. Si no tan guapa, tampoc. Que estàs anant amb bici i et punxa la roda? Això és una putada i no es pot fer res, perdó. Ni Vaffanculo ni hòsties. O repares o has begut oli. Ja has perdut la feina? Doncs Vaffanculo. Si total, el jefe era un plasta, els horaris una merda i no cobres un duro. Ja ve canviar d'aires, no? Els veïns deuen estar flipant, Que vas cagar una cosa? Doncs com dirien en castellà, a l'oche pecho. Si vas cagat, ho intentes arreglar. I si no pots, Vaffanculo. Bé, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat molt. No us desitjo que apliqueu gaire la teoria del funculisme, perquè senyala que les coses no us van gaire bé. Però, res, només dir-vos que estic preparant unes coses guais aquesta Setmana Santa. Tinc molta il·lusió. Però bé, stay tuned. Us aniré informant mica en mica. Us estimo. Adeu.